Ahir, en aquesta mateixa escala, us vaig preguntar de quin tema preferíeu que parlés en un dels meus vídeos primer, i el tema guanyador, Mel, quin va ser? Va ser la perfecció. Així que anem a posar-nos còmodes i ara us explico perquè crec que la perfecció és tòxica. A veure, no em malinterpreteu. A mi m'agrada l'ordre i tenir-ho tot planificat, i això és molt útil. El problema és quan ens comencem a pensar que hem de fer-ho tot perfecte. I aquí estic jo avui, amb l'ull amb conjuntivitis, per demostrar-vos que la perfecció no és tan guai com ens creiem. La gent, quan s'obsessiona en agradar a tothom, acaba sent plana, neutra i poc interessant. Per tant, no seria millor deixar de viure pels altres, començar a viure per tu mateix? Al final, acceptar les nostres imperfeccions ens dona molta més llibertat i seguretat de nosaltres mateixos, que és el que acaba sent realment guai en una persona. Parlem de la perfecció. Entre TikTok, Instagram, YouTube i tots són vides perfectes de gent que s'aixeca a les 6 de la matinada i se'n va a fer pilates a la platja i després menja un acai bowl super aestètic i tothom ho fa tot perfecte i fa 15.000 passes al dia i porta tots els estudis en ordre i tot és superguai del Paraguai. Hem d'anar molt en compte de no confondre contingut bonic amb contingut real, perquè si no, l'únic que ens emportem és frustració perquè la nostra vida no s'assembla a un tauler de Pinterest. Ens han venut que necessitem fer-ho tot perfecte, no comprar gens de roba, comprem moltes coses a granel i que no generem cap tipus de residu. I això és el que realment necessitem? Vull dir, necessitem poca gent fent residu zero perquè hi ha molta gent que no es compromet a fer-ho perfecte i per tant no ho fa, o necessitem molta gent fent coses imperfectes i posant el seu granet de sorra i sumar entre tots? En aquest cas crec que la perfecció només ens allunya del nostre objectiu. Amb córrer o amb anar al gimnàs. Si el meu pla de la setmana em deia córrer 40 minuts però aquella setmana em fa una mica de mandra, doncs en vez de dir ai, és que si no ho faig perfecte no ho faig, puc agafar i sortir a caminar una estona. Ho veieu? Un altre cop. El voler-ho fer perfecte normalment fa que acabis fent segurament el contrari, o que no ho acabis fent. O, per exemple, amb aquest canal, si hagués decidit que jo no volia gravar amb un ull de color vermell vampir, doncs aquesta setmana no hi hauria vídeo. Bueno, és que, de fet, no hi hauria cap vídeo, perquè cap vídeo d'aquest canal és perfecte, cap moment per gravar aquest vídeo en aquest canal és perfecte, i cap dels meus diàlegs és perfecte, perquè jo no sóc perfecta. Però al final prefereixo un vídeo real que transmeti un missatge abans que un clip perfectament il·luminat, però buit de contingut. La vida real és bonica precisament perquè està en moviment i no és una foto fixa. O, per exemple, amb els cànons de bellesa. Ara els cànons de bellesa... I no diré si està bé, si està malament o la meva opinió, però sí que és veritat que hi ha molta gent que doncs segueix uns cànons de bellesa en els que tothom acaba tenint la mateixa cara i que en teoria és una cara perfecta, però a mi m'agraden molt més i em semblen molt més perfectes les cares naturals. Perquè segurament pel que la persona que es vol fer un canvi estètic és una imperfecció, a mi m'agrada, li dona personalitat. És el mateix que deia al principi amb les persones que intenten agradar a tothom i s'acaben convertint en persones neutres. Acabem tots amb la mateixa cara. No són maques aquests nassos? No és maco tenir la cara diferent? No sé, jo ho veig molt maco. I potser per mi la perfecció és això, que cadascú té la seva cara, cadascú la té diferent i totes són supermaques. Però, en fi, tornant al tema de la imperfecció. Però, en fi, tornant al tema de la perfecció. Doncs,
I si canviem la paraula perfecció per la paraula constància? Jo és el que he estat aplicant amb aquest blog, evidentment, perquè perfecte ja veieu que, que no és, perquè vaig aprenent a mesura que gravo, que edito i que penjo i vaig canviant d'opinió i vaig fent 1000 canvis. Per tant, això no s'acosta res a la perfecció, però sí que intento ser constant, no he fallat cap dijous. I de fet, avui és divendres, que ahir vau tenir el vlog del concert, i avui estic gravant perquè aquest cap de setmana no tinc més espais i marxo de colònies fins dimecres vespre. Per tant, si no, no tindríeu vlog. I aquí estic, sent constant. I per què hem de canviar la paraula constància? Us preguntareu. Doncs, really easy, my friends. Penseu en la perfecció. La perfecció és rígida, no respecta els cicles de la gent i has de ser perfecte, perquè has de ser-ho, sense més. En canvi, ser constant respecta molt més, doncs que hi haurà dies que seran per donar el 100%, hi haurà dies per donar el 50% i n'hi haurà dies que si arribes al 20% estarà perfecte. I això és el que ens interessa realment. Que et moguis és entendre que a nivell d'esforç serà desendreçat, però que mentre et moguis estàs avançant. En canvi, totes aquelles coses que no estàs fent perquè no són perfectes, no les estàs fent. I aquest és el problema. Així que aquesta setmana us proposo un repte, que consisteix en agafar una cosa que teniu parada i pendent de fer perquè esteu buscant el moment perfecte o la manera perfecta de fer-la i que simplement la feu. Tu estaràs content i jo estaré content, tots estarem contents, en realitat, si compleixes aquest repte. Feu-ho malament, feu-ho de manera imperfecta, però feu. I res, aquí s'acaba la meva petita reflexió d'avui. Com us he dit a mig vídeo, no tinc gaire temps. Haig d'editar això i deixar-ho gravat i penjat abans de marxar a colònies, que se viene blog de colònies? Could be. Could be, perquè veieu la vida d'un mestre, des de dins. Bueno, evidentment, sense que surtin menors, Només la part de mestre. Doncs això, fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat molt, com sempre. I res, deixeu-me en comentaris amb quines coses creieu que us autoexigiu més i com afronteu aquesta pressió. Que, de veritat, us llegeixo a tots i a totes. I no oblideu subscriure-us, dir-li a algú que creieu que li pot agradar o anar bé i donar-li un m'agrada si us ha agradat sempre, va bé? I ens veiem la setmana que ve. Adéu!